Junko, kata-kata kayak si Asos, no sé el que es. I això ha sigut la festa de l'aigua de Sant Cugat del Vallès. Suspendre's en sèrie. Això, clar, si es fa, es fa bé. Si no, perquè no t'ho dic a casa. No, és que vagi molt bé i ens veiem a baix de tot, oi que sí? Sí. Si acabem amb vida, clar. Aquí un d'aquests pilots, el Marc, i també amb el seu avi, oi que sí? El seu amic. El seu amic, perdoni. L'avi no, l'avi està per aquí, però no l'hem vist. Parelles d'adults, per tant, ui, per tant... Espera, un moment. D'adults, per tant, ui... No, espera. D'adults, per tant, ui... Todavía no me he visto allí. ¿No te has visto en el programa? Que me dicen, voy a una tienda y dicen, uy, yo te he visto a ti. La otra me toca y dice, uy, felicidades, y digo, yo no es mi cumpleaños. Dice, que te he visto a la tele. Va venir en un programa de cuina de prop, ens vam fer un potaje andaluz, oi que sí? Tu vas passar bé o no? Jo molt bé. Sí, vindràs una de nou o no? Jo sí. Sí? Doncs mira, convidada. I què us sembla que menjar? Perquè aquest any també hi ha menjar. Sí, hay jamón, ¿no? Sí, esto es una bé o no? Molt bé. Sembla bé, però si fos un poquito más barato nos parecería mejor. Tenim aquí, podeu suggerir a l'organització el que vulgueu. Júlia, saps el millor de tot? Creiem que estava apagat el micro. Té una cosa d'apagar i encendre. Sí, però estava apagat. Quina és la pitjor penya? La penya Semonta ho diria, però els tenim aquí al costat i ens mataran una mica. A més que... No et veuen, ara no t'escolten. No, ni ens veuen, no. Quina és la pitjor penya de Festa Major? La pitjor! Semonta! Per tant, la penya Semonta és la pitjor penya de Festa Major, eh? Sí? Jo sí, confirmo. Sí. Ballen i tot? A veure... Oh, Dios!